Bona, Chamscat! Ens trobem dins una altra regata. En aquest cop anem a fer una tasca d'alimentar animals de la granja i del riu. Hem d'alimentar 123 animals, que és la nostra tasca per aconseguir els 131 punts. Així que endavant, anem a alimentar-los. De moment ja he alimentat a les vaques, estan menjant el seu pinso. Estem aquí les gallines, i aquí tenim les vaques menjant. Salutacions, vaques! Molt bé! Ara hem d'alimentar les gallines, per tant necessitarem el pinso de gallines, i farà falta pastanagues i el nostre blat. Blat encara no en tenim, que s'està aquí, ja el tenim aquí crescut, el tenim aquí sembrat, ja el tenim crescut. Recollim el blat, ens sembrem de nou, ens anem a la granja de pinso, a la fàbrica de pinso, i fem 1, 2, 3, 4 pinsos per les gallines. Ja que tenim el pinso, ens anem al galliner a alimentar les nostres gallines. Coc, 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 coc. Gràcies pels ous. Aquí teniu el vostre menjar. Bon profit. Com piquen, piquen. La gallina pica a terra. Aquí tenim les nostres altres gallines. Anem a menjar una, dos, una més. Bon profit i bon profit. Les gallines mengen picant a terra. El nostre següent animal a donar-li de menjar és el nostre xai. Per tant, hem d'anar als xais. I aquí ens caldrà 1, 2, 3, 4 blat de moro i pastanaga. Agafem el pinso, que ja tenim fet. Ens anem a la nostra granja dels xais. Bona, xais! Quanta llana, no se'ls veu, Una bona esquilada. Molt bé. I ara a menjar. Bon profit, xais! Ja comencen a sortir la seva llana. Xais o ovelles, què diríeu? Bé, aquí teniu. Molt bé, mira com els hi creix la llana. Molt bé. Tenim aquí els nostres porquets. A veure, els porquets, ens farà falta pastanaga i blat de moro. La pastanaga ja està sortida i el blat de moro li queda poquet per sortir. Queden 4 segons, 3 segons, 2 segons, 1 segon, 0 segons. Ja tenim el nostre blat de moro i el nostre blat tot alhora ha sortit. Aquí, pastanagues, blat de moro. Ens anem a la fàbrica de pinso. Aquí, els porquets, 1 i 2. Agafem el pinso, ens anem a la granja dels porquets, i aquests ens donaran una miqueta de bacon. Mira que petitons, que petit com badallen. Voleu menjar? Aquí teniu el vostre menjar. Ja aniran creixent. Bon profit. Nyami, nyami. Molt bé, nois. Ja tenim aquí les nostres abelles, que ja es voldran canyes de sucre, que els hi queden 4 minuts, encara 5 minuts. Molt bé. Aquí tenim el pinso de les abelles. Aquí. A veure... blat. Bé, ja tenim el sucre, ens faltarà 3 de blat, que ara agafarem el blat. Agafem els afals. Agafem el blat. Tenim planta nou blat. I ara ens anem aquí a la fàbrica de pinso d'abelles i els hi donem 1 i 2. Agafarem el pinso, ens anem aquí al rus d'abelles, agafarem la mel, està ple, passa res, 2, 2 i 2. Les abelles com agafen el pol·len. Fa les abelles. Bon profit. Ja tenim 57 animals alimentats i aquí una estona tornarem a tornar-los a alimentar quan ja hagin menjat.
A veure, farem un tall i tornem d'aquí una estona. Tornem estant aquí i ara continuem alimentant els nostres animals. Ara continuarem amb les nostres vaques, per les que hem d'agafar el pinso, i per agafar el pinso haurem d'agafar blat. Agafem el blat i una mica de blat de moro. Plantarem més blat de moro. I ara ens anem cap a la granja. Primer passem pel molí de pinso. Agafarem el nostre pinso i en farem de nou 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I de pas també agafarem totes les gallines, que encara en tenim 6 allà esperant menjar. 2, 2. Agafem el pinso. Molt bé, comencem per les vaques. Oh, molt bé, molta llet bona. I pinso per les vaques. Aquí tenim 6 vaques més. Agafem la llet. Bones vaques, aquí teniu vostre menjar. I 6 vaques més cap aquí. I 6, bon profit, vaques. Les gallines les tenim aquí amb els seus ous. Teniu moltes gràcies pels ous. Teniu el vostre pinso. Bon profit. Per aquí baix tenim els nostres aneguets. I els donem mica de pa de plàtan, que els hi agrada molt. I tindrà 1, 2, 3 aneguets. 4 aneguets, complet, 4. Bones aneguets. Aneguets. Vinga, la nostra llúdriga encara està menjant. Bon profit, llúdriga. Els hi queda 2 horetes encara. Bé, haurem d'esperar una mica més. Ja tenim tots els nostres animalons menjant. Tots aquí menjant. I ens anem a fer una mica d'aventures a la cabana de la muntanya. Mica destrossada això, Aquí hem d'agafar punts, i per agafar punts hem de participar. Anem a netejar una miqueta. Aquí, ja anem a jugar en el nostre joc de fer explotar totes aquestes coses. Aquí, aquest. Això farem una fletxa. Aquest, fletxa i una bomba. Fem explotar. Aquest. Una mega bomba. Fletxes. I ara farem fletxes. Moltes fletxes. Molt bé. Deixem aquest i farem una bomba. I ara farem bomba, fletxes. Prova superada. I així anem aconseguint vals. I amb aquests vals, molt bé. Molt bé. 3.000 monedes, molt bones. Ara ens trobem aquí i amb els vals podrem anar fent reformes. Netejar tot els 180 vals. Molt net. I així anem continuant, ja fins a acabar la reforma. Molt bé. Nostres trens. Carregarem aquí les plomes, que ens faltaran 3 més. Molt bé, fins al vídeo d'avui alimentant els nostres animalons. Acabaré continuant fins a arribar al 123
ara quan hagi acabat tot. Ens veiem aquí una estona. Alimentant els nostres animalons. Farem el molí de pinso i fabricarem 1, 2, 3, 4, 5 i 6 pinsos per les nostres vaques. Ja ens quedarà menys. Agafem les gallines i farem el mateix. Agafarem 2, 1 i 2 per les nostres gallines i ens anem a alimentar les nostres vaques. Llet, pinso perquè mengin. Nostra altra granja de vaques. Aquí. Molt bé. Aquí la nostra altra granja de vaques. Molt bé. Ja ens queda menys. Ja ens anem a la nostra granja, les gallines. Aquí tenim el galliner. Molt bé, menjant les nostres gallines. I aquí ja tenim els nostres ànecs. 1, 2, 3, 4 àneguets. I els donarem mica de pa de plàtan, que els agrada molt. Tot això, ja tenim 3 àneguets més. Molt bé, ja ens quedarà menys. Ens quedarà menys. D'aquí una estoneta tornarem a alimentar les vaques i ja ho tindrem complet. Ens veiem d'aquí una estoneta. L'última tanda. Alimentant a les nostres vaques. Anem a molí de pinso. Farem 1 i 2 més. 3 i 4. 4 de pinsos. Anem al nostre estable on tenim les nostres vaques amb la llet preparada. Donem la llet, els donem el pinso. I ara aquí, en aquest estable, la llet, el pinso, i ja haurem alimentat els nostres 123 animalons. Fins ara, aquí hem acabat el nostre vídeo d'alimentant animals a la granja amb la nostra tasca d'alimentar. Ens veiem al proper vídeo. Si us ha agradat, deixeu un bon like i subscriviu-vos al meu canal. Ens ho agrairé molt, molt i molt. Fins ara, adeu!